Prendré un baix i seràs lo meu niu, lo meu poble, la meua gent. Ai, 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 mare de Déu. Personetes de l'Eva. Mira, sóc tan contenta d'haver baixat a casa vostra i fotre-me en el vostre propi paisatge vinícola, no? Bueno, allò, raïms i vinya, me cago en llena, sóc contenta, perquè damunt a la muntanya encara en guardem de nostàlgia. Antes de la filoxera, tots aquells arbres que macos, el paisatge, tot allò antes era desforestat, aterrassat amb els bancals i amb vinya plantada. L'onomàstica encara mos guarda això. Però clar, ara res, algun cepot allò guardat i clar, doncs allò me fa goi de baixar a casa vostra per poder-vos fer també aquest vídeo en veu alta. Sort n'hi ha també que el festival se diu així. I parlo normal, vale. Però és que no sé per què li em foteu en veu alta i després has de parlar normal, però resulta que, bueno, sort n'hi ha, perquè si t'haguessis de parlar amb això... És que ojo el desfase. Avui he aprofitat, diu, fase 1, dic, calla-te, dic, fot-te, que vaig amb tot el ginoll, pues guapo, però he ficat allà a la carretera, m'ha aturat una persona i, bueno, m'he fet portar cap a casa vostra. I ara aquí, pues ja m'he fet amistat també de la cooperativa. Ja hem quedat després que vaig a fotre un trago. Bueno, és igual. Que per què es foto aquí davall? Que què hi faig? Pues mira, jo no ho sé. Serà que no hi ha gent allà davall que vos puguin fotre el cap ple de coses? Però m'han de vindre a buscar jo, Esperanceta de Casa Garcia, d'Esterri d'Àneu. Apaga i vamonos! Bueno, qüestió que baixaré, perquè com que al ser una dona, que això ja se sap que a vegades les dones amb els homes una mica més espavilades som, bueno, al ser una dona i al tindre ja una edat d'aquesta atemporal, ajuda a crear un bagatge personal per tal de poder donar nous punts de vista de les coses. Llavors jo baixaré per tal de mostrar-vos-lo de sempre, però des d'un altre punt de vista. No sé si m'heu entès. Tampoc no cal tampoc ara que vos foteu a pensar massa que cap aquí cap allà. Pues ja ho veureu. Vos heu de deixar portar mente abierta, corazón abierto i l'altra part amb la C també tot obert, l'eix, cap, cor i cony i coll, tot obert i preparat per absorbir nous coneixements. Personetes, contenta de ser el vostre territori. Vos potxono, vos aimo i vos parlo en veu alta. Bueno, no sé per què ho dic, això. És que faig el que puc, també. El ser persona no és fàcil, ser persona, I mira que tot és actitud, però a vegades... Va. Fins molt aviat. Visca la cultura i visca el Penedès. Ale! Arre, Déu. Cago en llena, aquest raïm, mira, això se cap si acaba de ser massa bo. Se cap si acaba de ser massa bo, això. Bueno. O després allà ho foten tot a premsar